El govern xinès vol saber què fa la seva gent. Estan vigilant tothom, tot el temps. Hi ha càmeres per tot arreu. Centenars de milions de càmeres als carrers, als edificis i fins i tot a les escoles. Aquest sistema de vigilància massiva és el més gran del món. És una xarxa de càmeres que mai dorm. La tecnologia de reconeixement facial s'utilitza cada cop més. Aquesta tecnologia pot identificar les persones a partir de les seves cares. Pot rastrejar els seus moviments. El govern diu que aquesta tecnologia és per seguretat. Diuen que els ajuda a atrapar delinqüents, però algunes persones es preocupen per la seva privacitat. No volen que el govern els vigili tot el temps. Creuen que és una invasió de la privacitat. El govern xinès utilitza la tecnologia per controlar els seus ciutadans. Estan creant una societat on la gent sempre està sent vigilada. Aquesta és una idea que fa por a molta gent. Imagineu un món on cada moviment vostre és jutjat. La vostra activitat en línia, les vostres compres, fins i tot les vostres interaccions socials, tot es registra i es puntua. Aquesta és la realitat a la Xina amb el seu sistema de crèdit social. Aquest sistema és com una puntuació de crèdit, però per a la vostra vida. La gent obté punts per bon comportament. Pagar les factures a temps, fer voluntariat i seguir les normes de trànsit pot augmentar la vostra puntuació. Però el mal comportament pot baixar la vostra puntuació. Coses com creuar el carrer fora del pas de vianants, fumar en públic o criticar algú en línia us poden perjudicar. La vostra puntuació pot tenir conseqüències reals. Una puntuació baixa pot dificultar obtenir un préstec, llogar un pis o fins i tot comprar un bitllet d'avió. Fins i tot pot afectar les vostres perspectives laborals. El govern diu que aquest sistema està pensat per generar confiança i millorar l'harmonia social, però els crítics argumenten que és una eina de control i repressió. Diuen que crea un clima de por i autocensura. A la Xina, el vostre telèfon intel·ligent no és només un dispositiu de comunicació, és una eina de vigilància. El govern xinès exigeix a les empreses que instal·lin programari que els permeti controlar l'activitat dels usuaris. Això vol dir que poden veure els vostres missatges, rastrejar la vostra ubicació i fins i tot accedir als vostres contactes. Aplicacions com WeChat, que utilitza gairebé tothom a la Xina, no estan exemptes. El govern pot controlar les converses i censurar el contingut que consideri inapropiat. Això inclou qualsevol crítica al govern o a les seves polítiques. El govern argumenta que això és necessari per mantenir l'estabilitat social i evitar la propagació d'informació perjudicial. No obstant això, planteja seriosos dubtes sobre la llibertat d'expressió i el dret a la privacitat. La gent a la Xina està constantment vigilada, tant en línia com fora de línia. Es rastregen els seus moviments, es controlen les seves converses i es jutja el seu comportament. Aquesta vigilància constant té un efecte dissuasiu sobre la dissidència i limita la llibertat de pensament. La Xina no es guarda la seva tecnologia de vigilància per a si mateixa. Està exportant la seva tecnologia i experiència a altres països del món. Això inclou països amb governs autoritaris que estan ansiosos per augmentar el seu control sobre els seus ciutadans. La Xina ven sistemes de reconeixement facial, càmeres de vigilància i altres tecnologies. També proporcionen formació i suport per ajudar aquests països a configurar les seves pròpies xarxes de vigilància. Això genera preocupació per la propagació global de l'autoritarisme. A mesura que més països adopten aquestes tecnologies, podria tenir un efecte dissuasiu sobre els drets humans i les llibertats a tot el món. El que passa a la Xina no es queda a la Xina. Les seves tecnologies i pràctiques de vigilància estan establint un precedent perillós per a la resta del món. És un toc d'atenció per a nosaltres per protegir la nostra privacitat i les nostres llibertats abans que sigui massa tard.